millor, no? Aquest espectacle es diu Moaré, és un espectacle de dansa amb 4 ballarins i 3 músics en directe. És la peça guanyadora del Premi Institut del Teatre 2016 i l'estrenarem, doncs, al Grec a la sala Hiroshima. Clar, i, bien. Vale, i aquí m'agradaria que arribéssiu a l'hora, eh? Aquí? Reflexiona al voltant del que és la realitat. Si la realitat és quelcom que construïm a través dels nostres desitjos, les nostres expectatives, les nostres pors, la nostra biografia, les influències que rebem del nostre entorn. Molt millor, no està nada mal. Això em sembla bé, que primer la miris. Està molt bé així. Estem en ple procés de creació ara mateix. Ens queda un mes, més o menys, per estrenar i, per tant, la peça ara mateix encara no està acabada. Seguim fent recerca. Està bastant encaminada la cosa, tenim un bon esquelet i sabem per on van els tiros. I serà un viatge de so i moviment.